míster, heu començat a veure un poquet dormir el partit, no? Sí, és veritat. La veritat és que no hem començat el partit de la manera de la que estem acostumats. L'Ontinyent ha estat superior en els inicis de partit i en aquest tram hem encaixat el gol i ha estat decisiu, no? Perquè l'Ontinyent no ha arriscat i al final s'ha tancat a darrere i nosaltres no hem estat capaços de fer-los mal. En aquesta categoria el ficar-se per davant en el marcador és determinant. És determinant, amb la igualtat que hi ha, si tanques després espais et facilita molt les coses, i més un equip com nosaltres que no anem sobrats de gol ni de qualitat a davant, llavors costa molt, ho hem intentat, no ens tenim res a recriminar, però no hem pogut. Aquesta és la sensació que va donar, que en la segona part ho heu buscat, però vos ha faltat aquest puntet de qualitat, de decisió, d'algo més, no? Hem tingut opcions en alguna situació, però sempre o la centrada o l'última passada no acaba de ser efectiva, o la finalització, i al final ens hem quedat pràcticament sense ocasions. Miràveu a l'Ontinyent com un rival per la permanència o aquests 8 punts eren massa, i ara encara més? Bueno, si el resultat hagués estat diferent, a la inversa, doncs segurament l'haguéssim pogut ficar amb algun dubte. Però bueno, ara amb aquesta distància jo crec que ells estan bastant tranquils amb aquesta distància que tenen respecte als llocs perillosos. Què ha passat al final, en aquesta picabaralla? Bueno, la veritat és que en aquestes situacions és normal, però l'equip local, jo crec que una miqueta amb la connivència dels àrbits permeten que es perdi temps d'una forma una miqueta descarada, no es posen mitjans, al final acaben posant 5 minuts quan entre els canvis, les vegades que s'ha aturat el partit, és molt menys, no molt més, i això fa que et sentis una miqueta impotent i es produeix en aquesta situació. No sé exactament què ha passat, no s'ha de caure amb això i ho hem d'evitar. Molt bé.